Sí. No. Bé, ha estat impossible resumir 2 anys en una cançó. Ens hem deixat, òbviament, coses. Han passat molts moments històrics, però bé, hem fet això que esperem que agradi. Bé. Vale. Res més començar el primer dia que ho vero bé tard, perquè l'havia agafat el Gerard, deixant frases històriques com... Això és vertical i això horitzontal, no? Podem preguntar al nostre Antonio si demà plourà, et diu temperatura i humitat, clava els pronòstics però no fot ni brot. No voy a llorar y decir que segon és molt xungo perquè és probable que no ho sigui tant, però jo estic fins als ous, por eso me voy. Que lástima, pero adiós, sempre es diu que ens veurem però no. Que lástima, pero adiós, ja farem un sopar. La Roxana desapareix i arriba a la Pedres amb els seus pica-pica imposats. Torneu enrere que us ho he explicat tot al revés. I un cop a segon, els primers contactes amb la gran Raquel. Als meus exàmens ningú treu un 10, però no us preocupeu que fonètica us anirà molt bé. No voy a llorar y decir que un álamo es un chopo, perquè tot i que a Burgos sí, a Sòria no ho diu el Diego, ho diu el nostre historiador. Que lástima, però adiós, sempre es diu que ens veurem però no. Que lástima, però adiós, ja farem un sopar. El Domingo ens ha ensenyat que ens mostren els sentits i les teories de l'abstracció, Nietzsche en català i en castellano, Platón. I amb el Ricard ens caldria un disc per poder explicar totes les frases que ens ha anat deixant i la seva dieta a base de guixi cafè. No tenim bones fraccions! Fatal, tot tatxat, un 0. Primer d'enginyeria és droga dura. Qui volia fer enginyeria? Granollers, tu volies fer enginyeria, que sí? No voy a llorar y decir que segon és molt xungo perquè és probable que no ho sigui tant, però jo estic fins als ous, por eso me voy. Que lástima, pero adiós, sempre es diu que ens veurem però no. Que lástima, pero adiós, ja farem un sopar. La Solsona ens ha ensenyat que és un pronunciamiento. 3 enemis, uns quants, vosaltres i jo. Tanca la porta, nena, o és que vens de Madrid. Si havíeu cregut que ara ja havíem acabat el curs, encara queda selectivitat. Deien que teníem un mes, però ja estem a 21. No voy a llorar y decir que és inhumà estudiar-s'ho perquè
És probable que ni em miri les llengües, aniré a provar sort amb un det. Que làstima, però adiós, sempre es diu que ens veurem però no. Que làstima, però adiós, ja farem un sopar. Sí, això.